maratones en 3 días y bueno, corremos por Aspanov. Hemos hecho un equipo y vamos a pelear estos 145 kilómetros por los niños con cáncer. ¡Vamos! El que demanaven els col·laboradors era que aportassin €1 per cada quilòmetre que nosaltres aconseguéssim fer en aquesta repte. A part també tenim una pàgina de crowdfunding a migranodarena.org en el que particulars també poden fer la seva aportació. Està fet això! Contents per complir amb Aspanov. La veritat és que des del començament el que penses com ho has de fer amb els companys, tots els dies, el moment difícil que hem passat junts, avui ha estat gros i la gent que ha vingut a acompanyar-nos també ha estat molt emocionant. Because those dear hearts and gentle people will... Ells han aconseguit el repte que volíem fer i, bueno, nosaltres estem contentíssims perquè tenim nosaltres a Espanya podem fer moltes de coses gràcies a aquestes coses. Per exemple, hem decorat tota la planta de l'hospital infantil en les portes. Ens van dir que no tenien geleres i van pagar geleres dins les habitacions, que tot això ho paga Espanya, en coses com fan ells. I és amb una carrera, amb el que sigui.